que el que li toques anar a l'escola que li tocaria. És que aquí a Tarragona són joves, hi ha molts joves. La que li toca, a més, són joves. Llavors, depèn, és que depèn dels interns, que la meva és comprensiva, al final són iguals. És atxar, no? I es pensa que també hi ha una part... Sí, però en aquella escola, justament, ja he tret una mica, no? I si estàs buscant un dia fora, bueno, els professors que havien de dir-ho, no? Saps? Que va ser una mica ràpida, o sigui, no ho haig normal. Estava a punt de dir. Que xuli!